He viscut a Fondarella tota la meva vida, excepte els anys d'estudi que vaig anar a Barcelona a la universitat, però soc de Fondarella i he viscut aquí sempre. La majoria d'amics meus que som de la mateixa edat més o menys no han tingut res per viure aquí al poble i en la majoria de casos han anat a fora, o a Mollerussa o en altres pobles. Els joves no veiem que hi hagi prou oferta, tampoc com a que no ens fan saber-la. Si fos el cas que hi és, no ens fan saber-la i ens costa molt buscar l'ajuda i les ofertes per a que ens informin i ens ajudin a desenvolupar el procés d'aconseguir un habitatge. Doncs els joves del poble volem animar a tots aquests propietaris a que posin a disposició de nosaltres o dels interessats aquests habitatges perquè ens volem quedar al poble. Si tens una casa buida, Lloga-la i dona vida al poble.